Bon vespre. Bon vespre. Amb tots vosaltres, Quim Masferrer. Bona tarda, Barcelona! Un moment! Bona tarda, Catalunya! Un moment! Bona tarda, País Valencià! Un moment! Bona tarda, ses Illes! Més! Un moment! Bona tarda, gent de la Catalunya Nord! Impressionant, de veritat. Ara mateix tinc la pell de gallina. Em permeteu que us tiri una fotografia? Sí, tots. A veure... Impressionant! Companys, la penjarem ara a les xarxes socials i que aquells que se n'han d'assabentar de quan som avui aquí se n'assabentaran, perquè som moltíssima gent. Escolteu-me, avui que parlem de Som Escola, potser estaria bé que passés llista, però no cal, perquè avui aquí hi som tots! Tots! Tenim els companys de la Catalunya Nord que foten molta canya, eh? Sí! A veure, amics, Franja, hòstia! Bona tarda, gent de la Franja! Permeteu-me que faci un resum. Bona tarda, Països Catalans! Ai, molt bé. A veure, companys i companyes, som moltíssima gent. Som aquí perquè volem dir ben fort que la societat civil d'aquest país, d'arreu d'aquest país, no farà ni un pas enrere, ni un sol pas enrere per defensar el nostre model educatiu. Ja hem demostrat que quan volem podem assolir grans fites. I aquesta la guanyarem! A veure, perquè l'educació no és cosa de pares, de mestres, d'alumnes. L'educació és cosa de tots, és cosa d'un país. I el que volem és ser un país normal. Sí? Volem ser un país normal? Sí! Volem que el nostre país normal, nosaltres volem manar sobre el nostre país normal? Sí! No volem fer allò que una altra gent ens diuen que fem? No! Que macos que sou. Sou molt bona gent. De veritat. Avui som aquí gràcies a la convocatòria de la plataforma Som Escola, que agrupa ni més ni menys que 44 entitats de l'àmbit educatiu. Entitats diferents amb un sol objectiu, amb un objectiu comú: preservar el nostre model lingüístic a les nostres aules. Perquè el nostre model no l'ha de decidir un jutge ni un ministre amb el cap verd. No. El nostre model l'hem de decidir nosaltres!
Avui tenim aquí un final de festa extraordinari, amb moltíssims artistes que han vingut col·laborar amb aquest extraordinari moviment de Som Escola. Abans de presentar-vos els primers que pujaran aquí dalt de l'escenari, permeteu-me que tingui un record, una abraçada molt i molt forta per en Jaume Sastre, mestre de ses Illes, de Mallorca. Jaume, estem amb tu i ens fas patir una mica. Et volem fort, Jaume. A veure, enviem-li una abraçada a en Jaume. A veure, fem així. Sona, sí, està molt bé. Amics, comencem perquè tenim un fi de festa extraordinari. I comencem per un grup que coneixeu tots moltíssim, té nom de plat de postres, estan pujant ja per l'escenari, amunt. Ells són i elles són les Macedònia! Mira-les! Xoca-la! Vinga, Macedònia! Som-hi! Hola a tots i a totes, nosaltres som Macedònia. I avui som aquí perquè volem ser aquí. Volem defensar una cosa que és nostra. I ningú, repeteixo, ningú ens pot prendre. L'escola en català. I és per això que nosaltres cantem la primera cançó sobre l'escola. Aquest espai on tots els nens i nenes del nostre país aprenen, creixen, intenten entendre com funciona el món. M'agrada, som-hi! L'escola és un planeta tot ple de nens i nenes. Els mestres són el risc d'aquest gran paradís. Les classes són els pobles, el pati és una selva i els pares uns extraterrestres. L'escola és un rebost on quasi tot està molt bo. Hi ha un racó ple de capasses pels que no s'esforcin massa. Les patates fan socials, les llaunes ciències naturals. Tots els ingredients per fer-se gran. M'agrada tant el col·le. M'agrada tant anar a l'escola. M'agrada estar amb els amics. M'agrada tant anar a l'escola. M'agrada estar amb els amics. M'agrada tant. M'agrada tant. De vegades m'agrada tant. M'agrada tant. De El col·le és un dibuix que es va acabant a cada curs, on cada mestre és un color que pinta els nens per ser millor. El col·le és un gelat que es pon al juny i s'ha acabat. És ple de nens que es van inventar. De l'escola m'enamoren, de l'escola em torna boja. I estic molt bé al fer tant. De l'escola m'enamoren, de l'escola em torna boja. I estic molt bé
Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. I ara, la cançó que hem deixat per ara és una cançó que parla del dimoni. Del culpable que la nostra llengua perilli les escoles. Un senyor que no escolta ni ha entès que nosaltres vivim, respirem, somiem i riem en català. Senyor Wert, va per vostè! Ajudeu-nos! Un crit! Hey! Vinga, ben fort! Hey! Tots junts! Hey! Ei, senyor Wert, jo parlo català perquè és la meva llengua i no ho podrà. A veure aquestes mans. Ei, senyor Wert, si estudia català, li ensenyaran a escriure mots com respectar. Ens queixarem i farem molt soroll. No ens cansarem de deixar clar que som catalans. Ben amunt aquestes mans! Catalans, que viuen, respiren, somien i riuen en català. Ben amunt! Catalans, lluitem pels nostres drets, Hey, hey! estem molt enfadats. El crit! Hey! Vinga, ben fort! Hey! Hey! Ei, senyor Wert, Jo penso en català, potser li sona estrany, però això per qui és? a veure aquestes mans! Ei, senyor Wert, l'escola en català ens ha donat les ales que ara ens vol tallar. Ens queixarem i farem molt soroll. No ens cansarem de deixar clar que som catalans. Ben amunt! Catalans, que viuen, respiren, somien i riuen en català. Catalans, Ben amunt, vinga! catalans, lluitem pels nostres drets, estem molt enfadats. Vinga, ara us toca a vosaltres! Més fort! Vinga, va, però molt més fort, això ho hem de dir molt fort. Què som, vinga, què som? Ui, us volem sentir molt ben fort. Vinga, que ens escolti el senyor Wert. Què diu? Què som? Més fort els d'allà darrere. Vinga, va, i l'últim cop, ben fort, que arribi a Madrid, som-hi, què som? Més fort. Molt bé. Lluitem pels nostres drets, Hey, hey. estem molt enfadats. Vinga, tots junts! Hey! Un crit ben fort! Hey! Hey! Som-hi, catalans! Visca la nostra terra! L'escola catalana! Per un país de tots, l'escola en català. Dona el nostre suport, Jaume Sastre, Jaume Sigues Fort! Visca Catalunya i visca el català! Sí, Gràcies! Macedònia! Més! Les Macedònia, impressionant! Moltíssimes gràcies a la Carlota, a la Paula, a la Irene, a la Maria i a la Sara. Resumint, Macedònia. Ara arriba un dels moments més importants d'aquest final de festa d'avui. És el moment que hem de demanar un fort aplaudiment a totes i cadascuna de les entitats que, gràcies a ells,
hem mobilitzat a tot un país, perquè avui aquí hi ha tot un país. Ara els anirem cridant un per un perquè pugin aquí dalt de l'escenari, perquè un cop siguin tots a l'escenari hi haurà la lectura del manifest d'avui, però perquè pugin a l'escenari m'he portat 4 ajudants, que els tinc per aquí. Ells són en Job. Endavant, Job, un aplaudiment per en Job. Endavant, la Sargantana. Allà darrere, aquí la tenim. Endavant, a Chocolate. I també a l'Ametlleta, que la tenim allà darrere. Escolteu-me, companys. Ells són Mortimers. Dic, a veure si no arrencarem el nom del grup. Ells m'han d'ajudar... Uf, mare meva. Ells m'han d'ajudar... L'escenari no és pas molt gran i ara aquí dalt pujarà moltíssima gent. Per sort, hi ha moltíssima gent que pertanyen a moltíssimes entitats que han fet això, han fet que el que està passant avui aquí sigui possible. Per tant, ajudeu-me a col·locar-los i han de quebre tots, absolutament tots. Som-hi! Agrupació Escola Catalana. Ja pugen per allà darrere. Associació d'Amics de la Bressola. Tenim companys per aquí. Associació de Mestres Rosa Sensat. Associació Diumira, que els tenim per allà també. Centre Internacional Escarrer per a les Minories Ètniques i les Nacions. Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Filosofia i Lletres en Ciències de Catalunya. Consell de la Joventut de Barcelona, Consell Nacional de Joventut de Catalunya, Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, Docents per la Independència, Assemblea Nacional Catalana, Federació d'Associacions de Pares i Mestres d'Alumnes de Catalunya, Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes d'Ensenyament de Secundària de Catalunya, Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge, Federació d'Entitats d'Atenció i d'Educació a la Infància i a l'Adolescència, Federació Catalana de Cooperatives d'Ensenyament de Catalunya, Federació d'Organitzacions per la Llengua Catalana, Federació d'Educació Comissions Obreres de Catalunya, Federació d'Ensenyament USOC, Federació Moviment Renovació Pedagògica de Catalunya, Federació de Sindicats Independents d'Ensenyament, Fundació Catalana de l'Esplai, FETE, UGT, Fundació Escola Cristiana de Catalunya, Institució Escola SIC, Institució d'Estudis Catalans, Intersindical, La Bressola, Linguapax, Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, Moviment de Centres d'Esplai Cristians, Òmnium Cultural, PEN Català, Plataforma de Professors de Català de Secundària, Plataforma pel Dret a Decidir, Plataforma per la Llengua, Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, Tallers per la Llengua, Taula per la Infància i l'Adolescència Catalunya, UGT de Catalunya, USTEC, ESTES, Xarxa d'Entitats Cíviques i Culturals dels Països Catalans, Xarxa d'Escoles Associades a la UNESCO i Moviment Laic i Progressista MLP! Ai, no m'ho feu mai més de llegir això tan ràpid. M'he quedat sense aire. Déu-n'hi-do. A veure, malauradament, com tots sabeu, el Principat no és l'únic que veu amenaçat el seu model lingüístic. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Això m'ha anat de conya per descansar. Moltes gràcies. Us comentava que, malauradament, el Principat no és l'únic que veu amenaçat el seu model lingüístic, ja ho sabeu.
Al País Valencià, 87.000 alumnes no s'han pogut escolaritzar en valencià i a les Illes el govern del Partit Popular treballa obstinadament a arraconar el català. És per això, abans us he demanat un fort aplaudiment per totes aquestes entitats, però demano una altra, i si cal, més fort, per tota la feinada que estan fent l'Escola Valenciana i l'Assemblea de Docents de les Illes Balears. Avui, aquí, entre nosaltres, ens acompanyen el president d'Escola Valenciana, Vicent Moreno, i la portaveu de l'Assemblea de Docents de les Illes, la Tonina Siquier, que demano aquest fort aplaudiment. I ara sí, tot seguit, donem la paraula, ja la tenim a punt, a Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural i portaveu de Som Escola, que ens llegirà el manifest. Hola, moltes gràcies per ser aquí, tants. Som Escola és la resposta de la societat civil catalana a les agressions contra el nostre model d'escola en llengua i continguts. Som Escola ha ofert avui l'ocasió perquè el poble de Catalunya expressi al carrer que està al costat d'una escola arrelada al país, al servei de la societat i filla d'una tradició pedagògica secular. La llei d'educació del ministre Wert i del govern del PP espanyol, que comença la seva implantació el curs vinent, és una amenaça real, una ofensiva en tota regla contra la nostra escola, contra les decisions del Parlament i contra tots els consensos socials sobre el català com a llengua de l'ensenyament i l'aprenentatge. L'escola planta cara a totes les adversitats que amenacen l'acció educativa, però l'escola sola no pot fer-ho tot. La mobilització d'avui és la prova palpable que l'escola no està sola, que la societat la veu com un element molt propi i transcendent. Avui tots som escola. Volem recordar i enviar tot el nostre suport als companys i companyes de les Illes Balears. Allà s'intenta imposar un model que vol arraconar el català tant a l'escola com a l'administració. Admirem el comportament dels docents i les famílies i els enviem el nostre suport, especialment al company Jaume Sastre, que manté una valerosa vaga de fam contra les polítiques educatives del govern bausà per la llengua i per la qualitat educativa. No oblidem el País Valencià, també l'Escola Valenciana
l'escola valenciana està patint i milers de nois i noies no es poden escolaritzar en valencià. Aquí a Catalunya, la petició d'unes poques famílies que no accepten els valors de l'escola catalana mobilitza el ministre Wert al seu favor. El sistema judicial dicta sentències totes contràries a l'escola catalana i es dedica a fer d'autoritat educativa establint fins i tot els percentatges que s'han de fer de cada llengua. Insòlit. Som una unitat lingüística. Catalunya, el País Valencià, les Illes Balears, la Catalunya Nord, la Franja i l'Alguer. Som una comunitat de 10 milions d'europeus repartits entre 4 estats que, malgrat les divisions administratives, ens sentim units, enllaçats per la nostra llengua comuna, la llengua catalana. Qualsevol atac a la nostra llengua en qualsevol d'aquests territoris ha de trobar una resposta contundent i col·lectiva. Ho afirmem i ens hi comprometem avui, aquí a Barcelona, en companyia de gent vinguda de tot Catalunya, del País Valencià, de les Illes, de la Franja de Ponent i de la Catalunya Nord. Som aquí. Una altra vegada hem sortit massivament al carrer. Ho hem fet festivament i radicalment disposats a defensar la nostra escola, l'escola que a Catalunya hem decidit tots. Estimem aquesta escola, estimem els nostres infants i joves i volem que l'escola, l'educació, sigui una avinguda àmplia, plena de possibilitats i d'oportunitats per tothom, no el carreró fosc on ens volen portar. Som un país de gran diversitat d'orígens i parles. Fa més de 30 anys vam prendre una gran decisió que va ser no separar els nens i nenes per raó de la llengua familiar. El nostre país seria avui seríem diferents, seria pitjor si ens haguéssim equivocat. No farem ni un pas enrere. No volem litigis, no volem una escola judicialitzada, no volem retallades de drets, no volem tornar a temps foscos del passat. No serem passius veient que es vol ensorrar l'edifici pedagògic que hem construït amb tant esforç i tanta empenta, contra tots els temporals que ens ha dut la història. Malgrat aquests temporals, cada vegada que ens hem dotat d'eines per avançar nacionalment, l'ideal pedagògic d'una escola catalana de qualitat i per tothom ens ha fet millors com a poble. I així ho farem ara. La nostra tradicional moral de resistència ha de donar pas a una nova moral de victòria. El que diu la llei Wert no convé a la nostra escola. La LOMQE no s'ha d'aplicar el curs vinent.
impedirem que la llei s'apliqui, que la llei LOMQE s'apliqui. Reclamarem que el govern català dicti instruccions clares i precises que donin confiança als nostres centres educatius, que ens refermin en els nostres valors, i que no cedeixin ni un pas en la presència del català a les nostres escoles. És un compromís polític que ha d'estar a l'alçada del compromís dels mestres i dels pares i mares a les escoles. És un compromís que es manté ferm des de fa 30 anys. Ara comencen les vacances escolars, una pausa en la lluita, recuperarem forces. Al mes de setembre, les nostres escoles i instituts obriran les portes i hauran de fer front a les conseqüències de les sentències i del desplegament de la llei Wert. Les comunitats educatives hauran de prendre decisions per salvaguardar la seva obra d'anys i anys. Els projectes educatius i el model lingüístic de cohesió no han de quedar troncats per unes decisions polítiques que menyspreen la feina feta. Tanta feina i tan ben feta. El nostre agraïment com a país per mestres, professorat i pares i mares que vetllen per una escola al servei de l'educació dels nostres infants i joves. No és fàcil en temps de dificultats econòmiques que han colpejat les famílies, els docents i els recursos a disposició de l'educació. Ens esperen temps decisius, temps per decidir quin model de país volem per viure, quina escola necessitem per construir una societat més justa i més lliure, des de la igualtat d'oportunitats i l'accés democràtic al coneixement. L'assetjament a la nostra llengua i a la nostra escola és més que un símptoma, és una declaració de principis persistent en el temps, però sempre contestada per un poble que vol ser fidel a si mateix i que vol tenir totes les eines per construir el nostre futur en llibertat. La llengua és una part essencial. Des de Som Escola, com a representants de les associacions que la integrem, sempre que calgui, tornarem a demanar la vostra força, la nostra força, per cridar junts, per un país de tots, decidim, Escola Catalana. Moltíssimes gràcies a Muriel Casals per haver llegit el manifest, per haver-nos posat a tots la pell de gallina. També moltíssimes gràcies a tots els companys i companyes de Som Escola, als quals els brindem aquest fort aplaudiment. Gràcies. Podeu anar passant cap allà. Moltíssimes gràcies a tots. A veure, Sargantana, Xocolate, m'ajudeu? Sí, mentre els acompanyem tots fora de l'escenari. Amics i amigues, un moment. El que hem fet avui aquí entre tots
és la mobilització més gran que hi ha hagut mai a la història a favor de la llengua i de l'escola en català. Sí, la més gran. Amics i amigues de Som Escola, som 100.000 persones! 100.000! Impressionant. I ara donarem pas, deixarem l'escenari, veig que ja està pujant per allà un dels pallassos més grans del nostre país. Allà el tenim, vingut des del Montseny, des del Circ Cric. Un fort aplaudiment a Tortell Poltrona! Més! El més gran! Molt bé. Ha anat un pim-pam, això,
Un fort aplaudiment més gran per en Tortell Portona! Moltíssimes gràcies, Tortell, fundador de Pallassos Sense Fronteres, que sempre ens fa riure amb el seu clown, amb el seu pallasso extraordinari. I avui ha volgut també ser avui aquí. I ara ja tenim per allà que van pujant uns altres artistes que ens han volgut acompanyar. Si ara hem tingut pallassos i pallassos dels bons, segurament un dels pallassos més grans del nostre país, ara per allà, o per allà, no ho sé, ja estan pujant una gent que ens faran ballar una miqueta a ritme de gospel. Els tenim per aquí? Sí? Són la gent de Gospel Gràcia, que també han volgut ser avui aquí, sumar-se a aquest acte de Som Escola. Endavant, companys i companyes de Gospel Gràcia. Ens interpretaran un parell de temes, Amor Particular i també Oh Happy Day, aquest tema tan conegut de Gospel. Els tenim tots aquí. Ens acompanya la seva directora, la tenim aquí, la Carol Green. Un fort aplaudiment per ells! Companys, l'escenari és vostre. Estic punxant, no? No. Dic, ara jo no m'acomiado, no? Que pugi l'exambusto? No vols fer acomiadament i amb... Som-hi! Som Escola!
Gràcies. Lluitem pel català i ara seguim amb el Oh Happy Day. Gràcies, gràcies a la gent de Gospel. Gràcies! Merci! A veure, companys, un moment. Els pares d'en Bernat
de Terrassa, si poden venir aquí darrere l'escenari. Ha vingut un nen petit que es diu Bernat, diu he perdut els meus pares. Pares d'en Bernat. No sé si heu anat al bar, no ho sé. Però teniu en Bernat aquí darrere. Sí? Doncs vinga. Un cop dit això, a veure, sembla que està començant a ploure. Són gairebé les 8 del vespre. Això ho dic perquè veieu que estem en rigorós directe, són les 8 del vespre. Això arrencava a les 7, havia de durar fins a les 8, per tant, estem anant a temps. Arribem al final de tot. M'agradaria que donéssim un fort aplaudiment als Mortimers. Moltes gràcies, Chocolate, Sargantana, Ametlleta. Moltíssimes gràcies. I en Job també, que el tenim per allà. De veritat, ha estat un autèntic plaer ser avui aquí. Moltes gràcies a tots perquè entre tots podem aconseguir el que vulguem. I una de les coses que aconseguirem segur és que la nostra escola no es toca. No. No. Sí? Sí? Amics, junts podem aconseguir el que vulguem. Aconseguirem que la nostra escola no es toqui, perquè avui aquí som 100.000 persones. 100.000 persones que hem dit que som escola i que el nostre model d'escola l'escollim nosaltres. I ara sí, per acabar la festa, moltes gràcies a tots i us deixem amb un plat molt i molt fort. Ja els veieu, ells són l'Axambusto! Companys, un moment, us puc donar l'entrada? Sí? Puc donar l'entrada, jo? A veure, sí, un moment. Oh, em farà molta il·lusió, donar l'entrada és l'Axambusto. A veure, ho tenim a punt, això? L'Axambusto, fi de festa, d'aquesta festa extraordinària de Som Escola. Sí? 1, 2, 3 i... De colors són els meus somnis, tot i que ja m'he llevat i la sol no ve a veure'm, però la lluna s'ha aixecat. Salto i salto sobre els núvols, sembla que pugui volar. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap per avall, quan et crido a la muntanya i l'eco em va contestant. Quan et faig amb margarides la polsera de colors, vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris, el pintes de colors. Fins a la lluna i tornant t'estimo jo. Hey! Els meus ulls són com bombetes, els meus llavis riuen fort. No puc amagar el que sento quan em mires tan de prop. Cames i braços que em passa, el cos m'està tremolant. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan s'uneixen els colors per fer l'art de Sant Martí, quan escrius amb el teu dit el meu nom en el mirall, i dono canya a la ràdio i escolto aquesta cançó. Vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris, el pintes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Fora! Maite zaitu, maite zaitu. Bila, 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 patata tortilla. Maite
massa i tu t'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris el pintes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Gràcies! Visca Catalunya i visca la nostra escola! Més que la meva sang, més que tot l'or d'un banc, més que saber cridar, més que poder plorar, tu ets molt més important. Més que poder somiar, més que saber oblidar. No canviaria res per poder despertar que m'estiguis mirant. No, no, no em tinguis por, desitjar-me no és dolent. No cal que digui res, que el que vulguis ja ho faré, ja ho sé. Més que la meva sang, més que poder saber el que hi ha més enllà, doncs no m'importa gens el que passi demà. Si et tinc al meu davant res no m'importarà. I és que la veritat que mai no existirà no m'importa ja tant com tenir-te al costat. Mai vaig saber esperar i és que no em sé aguantar. Si tu vols i jo vull, no has de fer-me patir, no ho deixem refredar, què? No, no, no tinguis por, desitjar-me no és dolent, no cal que digui res, que el que vulguis ja ho faré, ja ho sé. Més que tot l'or d'un banc, més que mai fer-me gran, més que poder saber qui seré d'aquí uns anys, més que no saber odiar, perquè com estimar tu ja ho has ensenyat. Més que la meva sang, més que poder saber el que hi ha més enllà, doncs no m'importa gens el que et passi demà. Si et tinc al meu davant res no m'importarà. Fem un gros a la guitarra! Por desitjar-me no és dolent, no cal que digui res, que el que vulguis ja ho faré, ja ho sé. Més que la meva sang, més que poder saber el que hi ha més enllà, doncs no m'importa gens el que passi demà. Si et tinc al meu davant res no m'importarà. Més que tot l'or d'un banc, més que mai fer-me gran, més que poder saber qui seré d'aquí uns anys, més que no sé odiar, perquè com estimar tu ja m'ho has ensenyat. Sí. Gràcies. Bé, avui és un dia per dir poques coses. Bàsicament el missatge queda molt clar. El podem llegir aquí, diu: per un país de tots, decidim escola catalana. Pels nostres fills, pels vostres fills, per aquells que vindran. L'Axa Musto som escola, de la vella, però escola, que també és escola. Escolta'm, gràcies per haver vingut i esperem que acabem tots aquest final de festa, aquesta manifestació tan multitudinària, amb aquesta cançó i ens llancem a continuar endavant amb aquesta escola. Llença't! Caus a terra molt
te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà. Amor, llença, cada instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que llença, que no penso en tot el que vindrà. Com llavis mai no dibuixa sense una mà. Vinga, amunt, amunt, amunt! I perquè els meus pensaments que sempre viuen en present no conjuguen altres temps, ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré qui ho seré per allà. Seré un tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar. Hey! Llença! Més fort! Sento que el cor ja no para de bategar. Què diu? Que no penso en tot el que vindrà. El llapis mai no dibuixa sense una mà. A tothom amunt aquestes mans! Vinga, fins a l'Arc de Triomf! Som-hi! Som-hi, som escola! Llença, cada instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que llença, que no pensi en tot el que vindrà. Com llapis mai no dibuixa sense una mà. Amunt, amunt! Llença, cada instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que llença, que no pensi en tot el que vindrà. Com llapis mai no dibuixa. Amunt, amunt, som-hi! Gràcies! Som-hi! Que no pari! Bon vespre! Avui tothom s'ha guanyat un bon sopar.